Aquest dimecres, 14 d'agost, Manlleu viurà la seva gran festa, la Festa del Serpent, una festa que es celebra cada 14 d'agost a la capital del Ter i que és possible gràcies a la participació de més de 500 persones que de forma voluntària participen i assumeixen diferents rols al llarg d'aquest dia. La llegenda del serpent fa molts anys que s'explica i és a partir del 2005 que la llegenda esdevé una gran festa. Amb els anys, la festa, que inicialment era a la nit, ha aconseguit convertir-se en una activitat que dura tot el dia, incorporant activitats pels més petits durant el matí i la tarda. Al llarg de tot el dia, els assistents podran gaudir de diverses activitats, com lectures teatralitzades, tallers infantils o la representació del serpent dels menuts a càrrec d'infants i joves de la ciutat. Quan cau el dia, comencen els moviments a la Devesa i és a les 10 de la nit quan, cada 14 d'agost, el serpent abandona el bosc i omple els carrers de Manlleu de teatre, de música i de foc. Just després de la mort de la bèstia, es dona inici a un concert que aquest any anirà a càrrec del grup de versions Yo Suspendí EGB.